El Lleó de Sabadell ja s'ha batejat. Aquest dissabte la ciutat ha pogut finalment batejar la darrera figura del seguici festiu de Sabadell després d'haver-ho intentat en nombroses ocasions. L'acte es va celebrar a la plaça Sant Roc i va comptar amb la participació de la Mulassa de Falset i l'Àliga i el Lleó de la ciutat de Barcelona, padrins del Lleó de Sabadell. També van assistir l'Àliga de Terrassa, que per primera vegada va sortir del seu municipi, juntament amb la Pàjara de Terrassa i l'Àliga de Sabadell. La pluja va obligar a aturar la celebració durant uns minuts, però quan va parar de ploure es va poder reprendre tot amb normalitat. Des del govern municipal celebren la feina que han dut a terme les associacions i com han treballat conjuntament. Felicitar les entitats que han creat les figures, ho han fet en pandèmia. Ha estat un moment molt complicat i, malgrat tot, els projectes que es van presentar el 2019 s'han acabat de portar a terme. S'han pogut assolir, la majoria s'han pogut batejar al Lleó de Sabadell. Avui he tingut dificultats amb el tema de la pluja, però bueno, ja he pogut participar inclús en altres activitats. I el cert és que estem molt contents perquè tot ve de la base. Ha estat les entitats que ho han promogut, han estat un micromecenatge popular. Per tant, això vol dir que tot agafa un caràcter encara molt més real i molt més simbòlic. El Lleó de Sabadell, impulsat per l'Associació d'Amics d'en Cultura't, s'uneix així a la Víbria i l'Àliga, les altres dues figures que també s'han presentat en els darrers mesos. Totes tres formen part del seguici que enguany passejarà pels carrers per primera vegada durant la Festa Major, si la pandèmia ho permet. Esperem que hi ha totes les aliances noves que estan generant a través de la creació del seguici, que esperem que aquesta Festa Major ja puguem començar a veure com és el seguici, doncs esperem també que s'implementi, que consolidi, que ja es converteixi en un ritual de la ciutat, i per tant que a nivell cultural, a nivell social, a nivell d'entitats, a nivell de, inclús d'ajuntament institucional, doncs que s'acabi convertint en una tradició. Potser en el futur, els que estem presents a tots aquests esdeveniments que estem veient ara, podrem dir a les noves generacions, no? Jo vaig estar allà present quan es va crear aquesta tradició, que esperem que quedi absolutament ja assumida i estimada per la ciutat. L'any passat, la Covid va obligar a cancel·lar la majoria de festes majors i populars. Des del consistori sabadellenc han preparat un format adaptat amb l'objectiu de poder-la celebrar aquest setembre, atès a la situació de la pandèmia, però serà el Procicat qui acabi decidint en última instància.